matí d'un dia fred del mes de gener, un equip de tècnics del Museu d'Art Jaume Morera de Lleida arriben al Palau Novella, una antiga finca d'indians situada al bell mig del Parc Natural del Garraf, que actualment acull un monestir budista. El seu objectiu és separar una gran pintura sobre tela fixada en un mur de la sala noble del Palau per traslladar-la al museu, on es sotmetrà a un acurat programa de recuperació i restauració. Es tracta d'una excepcional obra del pintor lleidatà Baldomer Gili Roig, que data de 1905. Tot apunta que el procés de separació de la tela serà una operació molt difícil, llarga i delicada. L'equip de tècnics no coneix encara amb quines dificultats i contratemps es trobarà durant la intervenció. Abans, però, d'iniciar els treballs, es realitza un detallat estudi previ de la peça. Els professionals fotografien amb detall totes les parts del quadre utilitzant diferents tipus de llum per tal de documentar perfectament la tela i aprofundir en el coneixement dels materials i tècniques emprats per l'artista. Tot seguit, es localitzen i s'anoten les diferents patologies que presenta, craquelats, pèrdues, retocs o elements afegits. Pues aquí lo tienes. Sí, aquí. Un cop documentat completament l'estat actual del quadre, es procedeix a iniciar la intervenció directa. En primer lloc, es retira la motllura de fusta que marca el perímetre de la pintura, que cobreix uns 3 centímetres de l'obra original. La tela queda totalment al descobert. La part més suelta és aquesta, que ja ho he tocat abans. Els tècnics comencen a desenganxar mecànicament la tela per la part inferior amb l'ajuda de diferents tipus d'espàtules. Alhora, es van fixant puntualment la capa de preparació i la pictòrica per tal d'evitar que es produeixin pèrdues. Durant aproximadament els 40 primers centímetres de tela, les tasques de separació es duen a terme sense problemes. Però els primers entrebancs no tarden en aparèixer i els treballs es veuen sobtadament interromputs. En aquest punt de la peça apareix una zona de la tela completament adherida al mur. A sota, sembla que una gran taca de cola molt endurida impedeix desenganxar la pintura de la paret. El fet de trobar-se amb una pintura sobre tela d'aquestes característiques, enganxada directament sobre un mur d'un edifici, és francament un fet insòlit. Tot i que l'artista va pintar i presentar la tela sobre un bastidor ben lluny del palau a principis de segle, en un moment de la seva existència l'obra fou separada i encolada directament sobre la paret d'aquesta sala noble. Però com i quan va arribar-hi? El Palau Novella és un edifici modernista que va fer construir l'indià Pere Domènech i Grau a finals del segle XIX, en ple massís del Garraf. La construcció del palau s'encarregà l'arquitecte Manel Comas, que optà per l'estil de moda amb una rica decoració d'inspiració eclèctica. La finca s'alça a partir d'un edifici central amb funcions residencials que el propietari utilitzava per passar-hi les vacances d'estiu amb la seva família. A tocar del palau, es construïren diverses dependències annexes dedicades especialment a l'explotació vinícola de les terres i vinyes de la Plana Novella. Les obres finalitzaren a l'octubre de 1890, però aviat, pocs anys més tard i com a conseqüència de la filoxera, Domènech i Grau va perdre tota la seva fortuna i el Palau Novella i les terres que l'envolten es van subhastar públicament. La propietat va passar de mà en mà fins que la senyora Carme Simón, esposa de l'empresari Ignasi Abadal, va heretar la finca. Després de les destrosses produïdes com a conseqüència de la Guerra Civil, el matrimoni va portar a terme una profunda restauració del palau durant els anys 40 del segle passat. Serà en aquest moment que adquireixen l'obra que Baldomer Gili Roig havia pintat 40 anys enrere per tal de decorar el plafó central de la sala noble de l'edifici. Llavors, la tela es desclava del bastidor i s'encola directament sobre el guix de la paret per tal de cobrir l'espai que anteriorment havia ocupat un gran mirall decoratiu. Malgrat aquesta desnaturalització de l'obra, no hi ha dubte que aquest fet, vist en perspectiva, ha esdevingut decisiu, ja que ha permès a la pintura sobreviure fins a l'actualitat als nombrosos propietaris de l'edifici i als espolis als quals es veuria novament exposat. L'any 1996, el Palau Novella passa a mans de la comunitat budista Sakyatashi Ling per instal·lar-hi un monestir budista tibetà. Entre els primers esforços dels monjos budistes per tal de recuperar i rehabilitar l'immoble i el que encara hi contenia,
molt degradat en aquells moments, destaquen diverses campanyes de restauració dutes a terme només 2 anys més tard pels alumnes de Conservació i Restauració Pictòrica de l'Escola d'Arts i Oficis de la Diputació de Barcelona. En aquest sentit, cal tenir en compte que la idea del monestir budista, l'any 1998, era conservar in situ l'obra. Per aquest motiu, a més d'una primera neteja, es va reforçar l'adherència de la tela sobre la paret perquè quedés ben fixada. I precisament això dificulta en aquest moment encara més el procés de separació de la tela. La gran taca de cola que els tècnics han trobat alenteix considerablement tota l'operació. Després d'unes quantes deliberacions, es decideix finalment incidir directament sobre el guix de la paret. ¿Se te va a descalzar o no? Sí. L'objectiu, descalçar-la per emportar-se el gruix de l'adhesiu juntament amb una certa quantitat de guix i d'aquesta manera no malmetre la policromia. Tot i això, el procediment resulta especialment lent i dificultós, ja que es treballa en una zona de craquelats i aixecaments i cal dur a terme una fixació de la capa pictòrica molt acurada i constant, amb l'ajut d'una espàtula calenta. Al finalitzar la primera jornada de treball, el resultat no va més enllà d'haver separat tot just un quart de tela. L'endemà es reprenen els treballs de bon matí. Malgrat la lentitud amb què avancen, cal, primer que res, garantir la integritat del fragment de tela arrencat de la paret per tal de poder continuar treballant-hi. Donada la impossibilitat d'aguantar sense cap mena de suport la tela extreta en posició horitzontal, es col·loca un sistema de cordes lligades a la bastida per tal de poder subjectar-la i evitar així possibles deformacions provocades pel mateix pes de la tela. D'aquesta manera, a mesura que es va separant de la paret, es va estirant i recolzant en una de les plataformes de treball, prèviament folrada i encoixinada. Després es col·loca a la part posterior de la mateixa bastida un tub d'uns 60 centímetres de diàmetre on s'anirà recolzant la tela quan la part separada vagi augmentant de tamany. A mig matí, el grup de treball rep la visita de l'equip d'un noticiari de televisió de Catalunya. La recuperació de la pintura ha despertat el seu interès. Després de persistir de forma constant en els treballs, a primera hora de la tarda l'estratègia d'incidir directament sobre el guix de la paret dona els seus primers fruits. Una part d'aquesta zona s'ha pogut separar considerablement. Els treballs, però, continuen encallats en aquest mateix punt, sens dubte la zona més problemàtica de tota la pintura. S'imposa una nova aturada tècnica per tal de fer una valoració de les dades que es tenen i buscar noves solucions al problema. Finalment es decideix emprar un altre procediment. En les zones amb més dificultat, a causa de les taques de cola, s'opta per humitejar lleugerament la paret per sota l'adhesiu per tal de descalçar millor el guix. D'aquesta manera s'aconsegueix eliminar-lo més fàcilment i la capa pictòrica no es veu tan alterada ni presenta tant perill de despreniment. Amb aquest sistema, finalment, s'aconsegueix separar definitivament del mur la zona problemàtica. Curiosament, un cop superat aquest important obstacle, els treballs continuen amb una major facilitat, ja que moltes de les zones que queden per separar conserven encara la cola original amb què s'havia enganxat la tela, un adhesiu que a causa del seu envelliment ha perdut part de la seva adhesivitat. A les acaballes del segon dia de feina, tot i haver superat l'escull de la gran taca d'adhesiu, gairebé no s'ha pogut avançar en relació a la superfície de tela separada. Tot fa pensar que els treballs s'hauran de perllongar com a mínim un dia més d'allò previst. Si necessiteu més dies. Tanmateix es vol recuperar temps i 2 membres de l'equip continuaran els treballs fins ben entrada la nit. Mentrestant, un transport espera pacientment que l'obra pugui ser finalment separada del mur per ser traslladada al Museu d'Art Jaume Morera de Lleida. Aquesta institució atresora actualment la col·lecció més gran d'obres del pintor lleidatà Baldomer Gili Roig. La seva obra resulta essencial a l'hora d'entendre el panorama de la pintura catalana durant les primeres dècades del segle XX. Format a Irún, Madrid, Múnich i Roma, Gili Roig va participar de molts estils del canvi de segle, com el gènere costumista o el paisatgisme il·luminista. Reflex de l'eclecticisme temàtic que caracteritza el global de la seva producció artística, precisament Abisme és, sens dubte, un dels exemples més magnífics i reeixits de l'etapa simbolista de l'artista, una de les més desconegudes.
L'any 1903, Gili Roig va començar a treballar en l'esbós previ de l'obra per presentar-lo al concurs de plafons decoratius Joan Llussà Puig de Barcelona, un certamen promogut per un empresari vinícola de la ciutat comtal. L'esbós va guanyar el primer premi i Gili Roig va començar a treballar en l'obra, primer a Roma, on gaudia d'una pensió de formació concedida per la Diputació de Lleida, i posteriorment a Barcelona, on va enllestir definitivament el quadre. L'artista va necessitar gairebé 2 anys per completar la colossal obra, entre 1904 i 1905. Com molts artistes de l'època, curiosament Gili Roig va utilitzar la fotografia de forma regular com a tècnica auxiliar per al seu propi treball com a pintor i il·lustrador. Gràcies a això, avui en dia conservem una imatge escenificada i presa per l'artista que aquest va utilitzar com a punt per a l'execució de l'obra. També ens ha arribat una instantània de l'autor treballant en la tela a Roma. La presentació del quadre va tenir lloc el mes de gener de 1905 en una exposició al Cercle Artístic de Barcelona, on es van mostrar les obres premiades en el concurs de plafons decoratius. El mateix promotor del concurs, Joan Llussà Puig, va adquirir l'obra i va preservar-la durant molts anys. Més tard, seria el seu fill el que, 4 dècades després de ser pintada, vendria l'obra als llavors propietaris del Palau Novella, els senyors Abadal i Simón, amb els quals estava emparentat, i els responsables de la col·locació de l'obra a la sala noble del suntuós edifici. El fet de romandre a l'ombra del palau durant tant de temps feu pensar que Abisme havia desaparegut, però fou a partir de la recuperació de la finca per part de la comunitat budista Sakya Tashi Ling i l'Escola d'Arts i Oficis de la Diputació de Barcelona a finals de la dècada dels 90 que la peça va tornar a sortir a la llum. L'any 2008, amb motiu d'una exposició retrospectiva que el Museu d'Art Jaume Morera va dedicar al pintor, es van iniciar una sèrie de converses entre els monjos budistes i la institució lleidatana per col·laborar en la conservació de la pintura. Només un any més tard, i gràcies a la bona voluntat de l'abat del monestir, la comunitat budista va expressar el seu desig de fer donació de la pintura al museu i a la ciutat de Lleida. Els nous usos que la comunitat volia donar a la sala noble del palau i les necessitats de control ambiental per a la preservació de l'obra aconsellaven, doncs, dur a terme la complicada operació de separar l'obra del mur per ser restaurada i poder ser exhibida a partir d'ara al Museu Lleidatà. La tercera jornada de treball comença a molt bon ritme. Malgrat la resistència que ofereixen altres zones amb una aplicació important d'adhesiu, no hi ha dubte que l'obra es va desprenent amb més facilitat. Ben aviat, únicament queden uns 50 centímetres de tela per separar de la paret. Ara els esforços es centren en col·locar unes bandes a la part superior de la tela per tal de subjectar-la millor, ja que amb el progressiu alliberament del mur va augmentant cada cop més el seu pes. Es tracta, per sobre de tot, d'evitar que aquest factor pugui provocar l'arrencament sobtat de la petita part del quadre que encara està enganxat a la paret i la faci caure. Al vespre, la perseverança de l'equip tècnic supera l'obstinació de l'obra a quedar-se aferrada al passat que representen els murs de l'antic Palau Novella. I finalment, després de més de 30 hores seguides de feina gairebé ininterrompuda, la tela acaba separant-se totalment de la paret. Tot seguit, la tela recolza sobre un cilindre de cartró de grans dimensions per poder transportar-la sense causar-li cap desperfecte fins al camió amb què ha de viatjar cap a Lleida. El tub ajuda l'equip a enfrontar la baixada de la tela per les escales centrals del palau amb garanties. En arribar al camió, es col·loca sobre una plataforma i es subjecta per a que no es desplaci durant el viatge. El camió, acompanyat per l'equip tècnic, inicia el viatge de retorn cap a Lleida, on els mitjans de comunicació ja estan esperant a la sala de reserva del museu per tal de fotografiar el moment de l'arribada. A les 11 de la nit, Abisme arriba al Museu d'Art Jaume Morera. Les fotografies i els flaixos de la premsa testimonien un final que no ha de ser sinó un nou començament, el de l'obra dipositada al bell mig del taller de restauració, a l'espera de ser intervinguda per tal de mostrar-la per primera vegada des de la seva creació al públic de la ciutat de Lleida. Ja podeu treure ara, sí? Ja podeu treure, sí. Al mes de febrer de 2011 s'inicien els treballs de restauració de l'obra. S'allargaran aproximadament durant 10 mesos.
Un dels principals objectius d'aquesta intervenció serà enfortir el suport de la pintura i estabilitzar-lo estructuralment per permetre així una millor conservació i manipulació de l'obra. En primer lloc, els tècnics realitzen una fixació puntual de les capes de preparació i pictòrica en perill de despreniment. Tot seguit, es procedeix a eliminar del revers de la tela les restes de guix adherides i que ara podrien provocar deformacions. Per tal de consolidar-la i per a que quedi ben reforçada, es duen a terme la col·locació de diversos pedaços, sutures o empelts en els diferents talls, petits forats o sets que té la tela. Més endavant es col·loquen també bandes de tensió en tot el perímetre de la tela que serviran posteriorment per poder clavar-la a un nou bastidor. Després d'un acurat procés de reflexió, es decideix retirar un pedaç de la part superior del quadre que diverses investigacions han revelat que s'havia afegit a la tela en posterioritat a la seva creació. De fet, els estudis sobre l'obra han descobert que per tal de poder encaixar perfectament la pintura dins l'espai que havia d'ocupar en la sala noble del Palau Novella en el moment d'enganxar-la a la paret, es van afegir uns 18 centímetres de tela per fer coincidir les dimensions de la peça amb les del mur on estava destinada, un lloc que anteriorment havia ocupat un luxós mirall. Aquest afegitó es va unir a la tela original mitjançant una petita tira de gassa que es va col·locar damunt de les dues teles, fent de nexe d'unió entre ambdues. El treball de recreació temàtica i d'unió de les dues parts es va encarregar a un pintor desconegut que va intentar imitar els colors i la pinzellada de Gili Roig. No obstant, el contrast entre tots dos es fa més que evident en comparar amb detall les bombolles que Gili Roig distribueix per tota l'obra i les còpies que impregnen l'afegitó. Una vegada retirat l'afegit, la tela es clava finalment a un nou bastidor. A partir d'aquí es treballa pacientment en la neteja superficial de la policromia. L'obra recupera a poc la lluminositat dels seus colors originals. A continuació s'estuquen les llacunes de les capes de preparació i pictòrica imitant la textura i la pinzellada de l'artista. Totes aquestes llacunes es reintegren de forma il·lusionista degut a la seva mida reduïda i el lloc on estan ubicades. A la fi, per tal de protegir aquests retocs i l'obra en general, així com per aconseguir una igualtat d'acabat, la tela rep un envernissat final. Una vegada finalitzats els treballs de restauració, l'obra es trasllada a la sala d'exposicions del museu. Després de tots els esforços, l'obra queda a punt per ser emmarcada i finalment presentada al públic. Serà llavors quan els visitants del museu podran admirar aquesta pintura excepcional que, malgrat no semblar-ho, ens transporta al temps en què va ser creada pel pinzell de Baldomer Gili Roig. Abisme és, sens dubte, el que podríem denominar una paràbola sobre les conseqüències de la luxúria i la vida frívola, construïda a partir de la representació d'una escena de caire mitològic on unes nimfes són seduïdes per sàtirs, temptades en tresors i arrossegades en una profunda i abismal rasa. Aquests sàtirs reben l'ajuda de Canídia, una dona embruixada que impedeix que les nimfes puguin sortir del seu captiveri. La clau per interpretar el rerefons temàtic de la simbolista obra, més enllà de la iconografia mitològica, la trobem en les bases del concurs de plafons decoratius Joan Lluçà Puig de Barcelona de l'any 1905, certamen que Gili Roig va guanyar amb aquesta obra. En la convocatòria del concurs s'obligava als artistes que hi volguessin participar a inspirar-se en 5 assumptes concrets. Entre aquests, l'artista lleidatà va escollir el tema que portava per títol La repugnant tracta de blanques, vergonya dels pobles civilitzats. No cal dir que es tractava d'un tema difícil, ja que encara que el fenomen del comerç i l'explotació sexual de dones per a servir com a prostitutes mitjançant segrestos, enganys i coaccions era molt antic, fou a finals del segle XIX i començaments del segle XX que es van començar a considerar com un veritable problema social en què calia intervenir. Tanmateix, allà on altres potser haguessin imaginat una escena realista o melodramàtica, Gili Roig va escollir una interpretació simbòlica enmig d'un exuberant entorn natural. Abisme, doncs, ens parla del seu temps, potser no tan diferent del nostre. Els tècnics enllesteixen ara els darrers retocs. L'obra és col·locada en un nou i brillant marc. Tot queda a punt perquè l'obra pugui ser admirada tal i com es va concebre per tots aquells que en vulguin gaudir
i per les generacions futures.